Va saber les ganes de Josep Vicent López per aconseguir una plaça cullera al seu poble. El va convèncer que el millor per a tu era estar prop de la família, amb ta mare a l'escorrent nadiu i la teua germana resident a Gandó. Així baratàreu les vostres places i t'incorporaves al nostre centre i és entusiasmat del curs 1989. Una decisió que, sens dubte, fou una sort per un bé de Déu per a tots aquells que hem pogut compartir amb tu aquesta professió apassionant i que ens hem aprofitat de la teua manera de ser i de totes les teues virtuts com a persona en estos anys. De vegades massa confusos, de vegades més asserenats i plens, però sempre enriquits amb la teua amistat. D'ençà que vas arribar, ens conquerires el cor amb la humilitat irreductible d'aquells que no necessiten demostrar la seva saviesa al cor i a Déu. Altrament, tu sabies que el coneixement pregon no es basa simplement en l'acumulació de textos, dades i estructures transmesos des d'una poltrona allunyada dels altres, sinó en la comunicació amb els que t'acompanyen en la vida, per construir entre tots la comunitat de persones dignes, lliures i desvelades a què molts aspiren. Aquella comunitat de persones en què, com diria el teu admirat Lluís Llach, els xiquets responguen a la pregunta què vols ser de gran amb un vull ser una bona cosa. No en debades sabies assimilar ben bé els aspectes fonamentals dels teus anys de formació i t'havies allunyat irremeiablement de l'individualisme, total egoista, per esdevenir conscient que som persones en la mesura que tractem els altres com a tals, des de l'amor i el respecte, des del reconeixement i la generositat. I és això el que has destil·lat tots estos anys, dia a dia, amb els companys, amb els alumnes, amb tots els que han viscut amb tu aquesta aventura de la docència. Per això, les teues classes s'han amerat de bondat i coneixement alhora, i cada volta més em recordaves aquell primer mestre que ens havia conduït alegria i optimisme per la senda de la cultura i l'estima per la llengua i l'oració. Tu venies d'una generació que covava en els joves més inquiets tota eixa estima, i això et portà a estudiar filologia i a exercir de professor de valencià des del 1973 amb la voluntat irreductible de salvar els noms i retornar el nom acabat, per revertir un procés de substitució que semblava imparable, tot ampliant els usos formals i informals de la llengua. I a Gandia et trobares en una situació sociolingüística que no era la de la teva vall del l'aire. El canvi de llengua de transmissió generacional estava molt més estès i el percentatge de xicons i xicones que no tenien el valencià com a llengua d'aprenentatge primari era molt elevat. Però tu, en la teva professionalitat indestriable del teu tarannà, ens has mostrat la manera de ser millors docents cada dia, perquè mestres com tu han estat i són imprescindibles per vèncer tantes resistències i inèrcies interioritzades generacions rere generacions que menystenen atàvicament encara la llengua i la cultura pròpia dels valencians. Aigualir prejudicis, injectar autoestima, construir consciència lingüística, estimar la llengua mentre s'aprenen normes, lèxic i morfosintàctica. Les teues classes desprenien l'aroma de les motivacions positives, les que serveixen de debò per capgirar la situació. I així, sense fer soroll, has anat fent, perquè no s'ha oblidat mai que el centre i l'essència de l'educació no són els mestres i els alumnes, sinó la formació. Comprenies que el camí adequat no és necessàriament el camí invariablement recte, sinó que la flexibilitat és necessària per conviure les persones i també per ells. Perquè al capdavall, la comunicació és compartir, tindre coses en comú que abans no es tenien servits en el que ja es tenen. I això s'aconsegueix aproximant-se mútuament. Per tant, l'esforç ha de ser col·lectiu, tant d'alumnes com de professors, i s'aprevisa la seguida, ara mateix, fil per davant. I la comunicació ha d'anar acompanyada de l'estima per als altres, que és el que ha guiat el teu treball, la teua vida. I com ja has donat estima, també n'has rebut. Com quan els alumnes, amb una actitud clara i decidida, desmuntaren la injustícia triaga que et va travessar cruel i amarga. O quan, amb les valenties darreres van fer seguir, misericordes, els companys amoïnats alertaven dels ferits que t'assetjaven i te'ls apartaven perquè no creien. O fins i tot ara,
para atenció. No escoltes les paraules boniques d'agraïment de tants alumnes que estan avui que acompanyen. Els primers alumnes de la Industrial Sabadell, on vas començar les teves classes, els de l'Agrícola Oliva, on retornares al país, i els de la Comercial Gandia, on has passat anys i anys. Perquè sí, tots ells també estan així. Tanca els ulls. I ho comprovaràs. No veus els seus rostres que t'acullen somrients? No escoltes els seus batecs de volència? No veus com sí que amb alguna pena tots els sacrificis que has expressat sense descans al llarg d'estos 34 anys? Clar que sí. Perquè, com ha escrit l'enyorat Carles Capdevila, les lleis passen i les pissarres deixen de pintar-nos escrits lleis per convertir-se en digitals. Però la força i la influència d'un bon mestre sempre marcarà la diferència. I el que és capaç de menjar la motxilla d'un desànim justificat al costat de les motxilles dels alumnes i, ja alliberat de pes, assumís de bon humor que no serà recordat pel que li toca ensenyar-los, sinó pel que ha cantat. Ara, Àngel, disfruta del teu jubileu merescut i assaborix el que estàs fent, la teua acció incansable pel bé comú, les teues lectures profitoses, els teus estudis profunds i esclaridors, les teues estades contemplatives, les estades pròximes, la família estimada. Sigues sabedor que així a l'institut has deixat una petjada més honorable i que l'estima de tots els que et volem t'acompanyarà tota la